L'hem titulat el treball Geometries, perquè d'alguna manera sí que té dos o tres façanes, dos o tres facetes, té dos o tres... Una d'elles serien cançons amb estrofa, tornada, intro, el pont i companyia, més o menys seguint moltes línies del que és la música mediterrània. Un altre de les façanes, d'alguna manera, és més experimental, més anar jugant amb les formes de la música andalusí, per exemple, que són melodies que d'alguna manera no se repeteixen, sinó que vas tirant de melodia, i després una tercera que és una mica més experimental, més jugar en conceptes concrets, com per exemple un cant de batre i dur-lo a un univers que potser no te l'esperaries, o una mateixa xota que estarà plena de guitarres elèctriques, de condiments, que potser no te'ls esperaries en aquell entorn, no? I, aquestes tres facetes serien un poc el resum del Geometries.